Ara estem amb el Salvador Botí, un dels representants del grup de recerca d'anàlisi de materials de patrimoni cultural, un espai que es troba ubicat a la Universitat Politècnica de Catalunya, a Vilanova i la Geltrú. Salvador, quina és l'activitat de la MPC? Nosaltres ens dediquem a analitzar materials de patrimoni, materials que formen part d'obres d'art, d'objectes històrics, objectes que tenen un valor patrimonial. Tots els objectes tenen una importància des del punt de vista cultural, però en el fons són materials, i aquests materials evolucionen, aquests materials tenen la seva vida i per tant cal moltes vegades saber de què estan composats per estudiar les seves evolucions. I aquests materials són l'objecte del nostre estudi, analitzar. I quines són les fites aconseguides fins ara? Home, la primera fita aconseguida és existir. Som un grup, diguéssim, una mica singular perquè no hi ha molts grups com el nostre que es dediquin a aquests temes. De fet, actualment cada vegada més i a nivell europeu cada vegada més, però en el nostre país poc. Les fites que hem col·laborat i hem participat en la restauració i en la conservació de peces cabdals del nostre patrimoni i per tant haver participat en tot això per nosaltres és la nostra fita, simplement això. D'on provenen els encàrrecs d'estudi que rebeu a la MPC? Bé, nosaltres fem encàrrecs d'estudi provenen de museus, evidentment, institucions, del Centre de Restauració de Béns Mobles, de museus com el MANAC o alguns museus, el Museu Marítim. Tenim una bona relació amb Tortosa, amb l'Escola d'Art de Tortosa, però a la vegada també la nostra activitat està formada en la recerca i per tant treballem amb materials que no tenen per què formar part d'una obra en concret, però poden formar part de moltes obres. Per exemple, hem estudiat últimament els procediments d'envelliment de resines, que són després materials que s'utilitzaran com a vernissos i que al cap dels anys tenen les seves evolucions i veure què és el que els passa i com es poden restaurar, com es poden eliminar o com es poden reconstruir, doncs forma part del nostre estudi. O sigui, no sempre ens centrem en obres d'art en concret, encara que sí, però hem treballat amb obres d'art cabdals en el nostre país. No sé, hem treballat, per exemple, amb el Sant Crist de Veget. Durant molt de temps ens hem dedicat molt a l'art gòtic, hem estudiat peces dels pintors més importants, de Bernat Martorell, de Jaume Huguet, etc. O sigui que portem ja un bagatge bastant interessant i hem treballat en moltes obres, diguéssim, cabdals per a la història de l'art i per a la història del país. I per què esteu a Vilanova i la Geltrú en el marc del campus de la UPC? Bé, potser és circumstancial, nosaltres som de Vilanova, treballem a Vilanova, vivim a Vilanova i és el lloc on fem la nostra docència. Evidentment estem treballant en molta relació amb altres grups de la pròpia UPC, no tot l'equipament el tenim aquí tenim un laboratori petit, bàsicament de preparació de mostres, però moltes mesures les hem d'anar a fer a altres llocs de la UPC, a altres llocs del país i fins i tot de l'estranger, perquè, esclar, la complexitat de la nostra feina és suficient important com perquè no es pugui centrar en un lloc en concret. Però com que la nostra docència la fem aquí és on tenim la seu del grup.